Durant la transhumància per la vida passen moltes coses i des d'Utopies Lugares del Buen Vivir us volem compartir les que per nosaltres estan ja passant en les vides de les persones que l'acompanyen. Per això, un dels vespres de la transhumància vam decidir tornar a obrir micros perquè va començar un debat interessantíssim entre dones i volíem extendre'l a totes les persones que ens esteu escoltant avui. Vam parar taula i vam obrir temes molt importants lligats a aquesta transformació que pretén la transhumància per la vida, en la vida quotidiana de les persones. Què passa amb les dones que es dediquen a la ramaderia extensiva? Com podem recolzar una economia que cuidi la vida, la terra i els ramats? Com viuen la transhumància les dones que acompanyen aquesta transhumància per la vida que pretén provocar un clic en el cor de les persones per allà on passa, que pretén recuperar els camins antics i també la cooperació entre les persones? Avui escoltem com estan transhumant les seves vides ramaderes, antropòlogues, advocades, activistes, comunicadores, totes transhumants per la vida, que volen gaudir de la pagesia i seguir vinculades a la natura, als prats i als boscos d'una manera digna. Doncs no ho hem pogut evitar. Utopies Lugares del Buen Vivir. Hem tornat a muntar el podcast perquè teníem moltes ganes de que aquesta taula que està succeint ara aquí també tingués espai en aquest moment de ràdio d'aquí de la transhumància. Tenim una taula preciosa amb la Raquel Servitje. Bon vespre, Raquel. Hola, bona tarda, bon vespre. Tenim també la Nur Oller. Bon vespre. Bon vespre. Sí que us heu d'acostar una miqueta als micròfons. Aquí compartirem micro, Nosaltres dues, vosaltres dues. Vale. Tenim la Paula Escribano. Hola, bon vespre. Bon vespre. La Laia Costa. Bones. I la Raquel Tassa. Bona nit. Doncs estàvem comentant així fora de micro que una de les coses importants que no podem deixar de remarcar aquí avui és el paper de les dones, sí, dins la ramaderia i quines implicacions té en la vida quotidiana tenir un ramat, sí? Crec que, Raquel, ens podries explicar també què és el que estàs fent ara, perquè ets pastora, tens un ramat i estàvem comentant fora de micro que t'estàs plantejant a finals d'any també deixar-ho. Quins serien els motius? A veure, per la ramaderia extensiva sempre es necessita, diguéssim, si guanyes per un sou, doncs necessiten dues persones. O sigui, sempre necessites una persona més, però es guanya una persona menys, no? Llavors, què vol dir això? Que en el meu cas, amb tota la situació també de falta de pluges, no? De falta de ventes des de la guerra d'Ucraïna, perquè ha sigut molt bèstia el declivi de ventes, no?, en general. Doncs jo m'he plantejat reduir la feina, també tinc vaques i cabres, i reduir una mica la feina. Què passa? Les vaques amb un fil les aguantes i mengen tot el dia soles, i les cabres ja has de ser. I això és el que fa que les cabres siguin molt poc rentables, a no ser que hi hagi un ajut a darrere per pasturar boscos, per netejar boscos i això, no? Que no hi és. Llavors, jo en el meu cas, que tinc vaques i cabres i les vaques les pulmonyis, doncs em quedo amb les vaques i redueixo molt el nivell de feina i que sigui més rentable. Vull dir, és un tema que no donen els números en general. I un tema de burocràcia, deies també. La burocràcia, tot i que hi ha campanyes, no?, de foc als papers i que els polítics diuen que sí, que reduiran la burocràcia, en realitat el que estan fent és tot el contrari. O sigui, cada mes surten noves coses, noves lleis i més dificultats. No estan reduint, realment no estan reduint. I la situació de la ramaderia extensiva ara és com una mica límit, realment, la situació, no? Llavors, o hi ha mesures urgents o no, o la cosa, molta gent està plegant. Molta gent està plegant per als motius que apuntaves i també aquí tenim una altra persona que ha tingut ramat, que és el cas de la Nur. Nur, tu has tingut ramats i ja no els tens i ens agradaria també que ens poguessis compartir quins són els motius, no?, que t'han fet també deixar-ho.
Nosaltres fa 5 anys vam deixar de lluitar pel projecte perquè sí que vam reconstruir un mas, vam construir un obrador superbonic amb totes les normes sanitàries. Tot era un esforç molt i molt gran, inclús per trobar terres i tirar les dejeccions. No hi havia maneres perquè els purins s'ho emportaven tot i havíem arribat a fer un contracte amb un home que estava a 20 quilòmetres de casa, que realment no era viable, per dir que allà tiràvem les caques. Vull dir, coses d'aquestes tan surrealistes que et van esgotant, et van traient totes les forces i al final dius, bueno, jo també tinc dret a viure i disfrutar, no? I llavors et planteges que s'ha d'acabar, perquè també tens mainada i també vols obrir una mica la vida al món i fer altres coses, perquè realment t'absorbeix i deixes de tindre vida, no? Que és estar allà sempre. I sí que era un projecte familiar amb uns rols molt establerts, no? Que això també és com algo que crec que s'ha d'anar trencant, no? Amb el mar de la pagesia. I bueno, però tot i així és una cosa que et dona molt, però en els temps que vivim jo crec que hem de buscar com una altra estratègia per poder fer front a tornar a viure el territori d'una manera més digna, no? I més col·lectiva i buscar escletxes on puguem participar-hi totes i gaudir-ho, perquè és un món molt de gaudir-lo i de poder anar a pasturar, llegir-te un llibre és superxulo, no? I és com, uau, no? Que jo crec que ens ho mereixem com a humanitat, tornar a aquest vincle de natura que ens ensenya tantes coses no tan màgiques i, bueno, tornar a construir des d'un altre lloc, no? Ara estic fent un parèntesis, no? Estic com molt social, però jo crec que a la llarga tornaré als prats i als boscos. Sí. I també comentàvem fora de micro, no? Una de les persones que està registrant des de fa temps què és el que passa amb els ramats, amb els pastors, amb les pastores, amb la transhumància. Ella és antropòloga, és la Paula Escribano. Està fent tot un treball etnogràfic també de l'entorn, què és el que està succeint, i ens agradaria, Paula, que ens compartissis quina és la teva visió, però sobretot des d'aquest angle més des de la dona, no? Des d'aquests rols que d'alguna manera sembla que antigament era d'una manera i ara és d'una altra, no? Claro, aquí estamos viviendo una transhumancia que es una recuperación, ¿no?, de la transhumancia, por así decirlo. El proyecto de Transhumancia por la Vida lo que intenta es recuperar estos caminos, esta forma de hacer ganadería extensiva, moviendo los animales, y lo está haciendo como a partir de recuperar los caminos, pero no solo los caminos, sino también las formas de apoyo, la comunidad, ¿no?, los vínculos con los pueblos. Hoy, por ejemplo, nos han hecho un desayuno buenísimo, ¿no?, nos han sacado pan por el camino. Recuperar todo este mundo social, y dentro de este mundo social se necesita organización. Claro, es diferente. En las transhumancias tradicionales se aprende, ¿no?, a través de las diferentes generaciones. Los roles sociales están repartidos de una manera y los roles de género también juegan un papel. En esta transhumancia, por ejemplo, vemos que parte de la intendencia hay mujeres y hombres, en la cocina hay mujeres y hombres, caminando y llevando también las ovejas hay mujeres y hombres. Sí que es verdad que los pastores en esta transhumancia son todo hombres, pero bueno, también, por ejemplo, mañana vamos a conocer a una pastora, ¿no?, y se intenta incluir este mundo de pastoras, mujeres, que en Cataluña está muy activo a través de otras organizaciones como las ramaderas, ¿no?, y que, bueno, la Escuela de Pastores también y pastoras, ¿no?, y hay bastantes pastoras, sobre todo nuevas generaciones de pastoras. Es verdad que tradicionalmente eran más los hombres, pero sí que está presente en esta transhumancia, al menos. I també teníem aquest debat amb la Laia Costa. Laia, nosaltres ens vam conèixer quan tu estaves justament acompanyant en Prem a Mieres, amb el seu ramat, i també has pogut veure una mica què és el que passa, sobretot en el dia a dia, en la quotidianitat de la família, de l'entorn, de les relacions, sobretot amb les dones, no?, que és el que ens estem intentant posar sobre la taula ara. Sí, jo m'acosto a la ramaderia, m'acosto justament a la transhumància, no?, que és quan conec en Prem,
i em vinculo, no? Jo sóc advocada de professió, però hi ha alguna allà, hi ha una crida que et surt, no? Una cosa que com que desconeixia, que fa com dir, ostres, per què no utilitzo el privilegi que tinc de tenir temps lliure per, com deia la Raquel, no? Intentar posar mans, que jo recordo amb el Prem, i el Prem em va dir, però tu què saps fer? I li vaig dir, ja ho saps, jo sóc advocada. I diu, bueno, però tens mans, no? I saps fer coses. I doncs ja està, no? I en veritat, i te n'adones, perquè molta gent diu, però tu ets pastora. I dic, no, jo no sóc pastora. Jo faig coses, jo faig el que em diuen els pastors, no? Però realment te n'adones de la necessitat que tenen els pastors i les pastores, sobretot, de tenir una personeta que justament el que fa és deixar-los unes hores perquè puguin fer les factures, però des d'un altre lloc, que puguin arreglar la casa des d'un altre lloc i que estiguin d'un humor també des d'un altre lloc, no? I això pues t'ho agraeixen molt, realment, no? Vull dir, tant m'ho van agrair en Prem com m'ho agraeix ara la Gemma de Masespolla amb qui estic, no? És simplement el fet de, ostres, que bé, perquè em fa estar d'una altra manera i, per tant, això em fa encarar el meu dia a dia des d'un altre lloc, no? I llavors, bueno, te n'adones dels rols, que també són obvis, no? Tot i aquest intent de que no sigui així, però hi ha coses encara molt estructurals, i te n'adones també de la necessitat simplement de que hi hagi personetes que estiguem apoyant, no? Que crec que és una altra manera. Molta gent em diu, però com ho fas, això? Però això és una ONG, això és un... No, no, és que si tu vas a qualsevol pastor o pastora i li dius, ei, t'importa si vinc alguns dies gratis? Vull dir, és que no, és que segur que et diran que sí. És que jo no sé fer, no et preocupis, o sigui, no és tan complicat, sempre t'acompanyen des d'un lloc superamorós, estan superagraïts, i el que tu reps, òbviament, és una autèntica meravella, no? Per tant, bueno, per mi és una experiència molt bonica de voluntariat des d'un altre lloc, no? No fa falta ser membre d'una ONG o col·laborar amb res, sinó simplement posar a disposició les hores, encara que siguin poquetes, perquè això també es valora molt. Moltes hores, molta entrega també, i una de les coses que està passant durant aquesta transhumància és que és una reivindicació a molts nivells, no? Té moltes narratives, moltes capes, moltes coses que passen quan passa el ramat d'ovelles actualment pels pobles. Doncs es comentava aquí també l'emoció de les persones que reben aquests ramats, que segurament ho han vist quan eren petits i que ara tornen, no? Que bonic. I en aquesta taula també tenim la Raquel Tassa, que s'ha involucrat en la transhumància de moltíssimes maneres, i ens agradaria, Raquel, que ens expliquessis doncs, com l'estàs veient aquest any, i també doncs, si has vist alguna transformació, no? I com has observat també doncs, el rol de les dones, de les persones que també estan doncs, implicades en aquesta transhumància, i que són pastores algunes també, no? Tot això. Déu-n'hi-do. Una pregunta més llarga, no? Perdó. M'he animat, ves? És que... Bueno, aquest és el tercer any que fem Transhumància per la Vida, i aquest any jo el que veig és que està tot com molt... Són engranatges que estan ja com molt engraçats i que funcionen molt bé. Clar, la gent igual no se n'adona des de fora, perquè igual tampoc cal, jo crec que sí que cal, que hi ha molta gent treballant perquè aquesta transhumància sigui còmoda, agradable, bonica per tothom. Hi ha entre 20 i 25 persones que estem treballant perquè funcioni. Aprofitaré per dir una cosa que m'està arribant així, l'altre dia ho parlàvem amb la Nur, és... Bueno, sí, és una transhumància, no només, més. És una transhumància, però hi ha molt rebombori. Només és una transhumància. Sí, és només una transhumància, però, a més, hi ha més coses. Sí, la transhumància per la vida és una reivindicació de la vida, de tornar a la natura, d'estimar la natura, de tornar a tocar terra, de que no fa falta que tothom vingui als pobles, no cal. Tu pots quedar-te al sofà si t'agrada molt bé enmig de la ciutat i és estupendo que treballis allà on tu vulguis, és meravellós. Però pensa que aquell formatge que t'agrada tant l'està fent una persona que no és només fer un formatge, és criar unes ovelles, unes cabres. Aquesta persona ha de viure, aquesta persona té fills.
i mereix ser tan valorat com tu, que estàs en el teu sofà, que és meravellós que estiguis allà. Com que estàs en el teu sofà a la ciutat i tens un treball estupendo, paga un preu just per aquest formatge. És a dir, hi ha pastors i el que es dedica a ser pastor és vocacional, el que es dedica a la terra és vocacional, perquè són feines molt dures. No cal que tothom ho sigui, però sí cal, i és trist que tinguem que fer tot aquest rebombori perquè la gent torni a ser conscient. El que sí és necessari és que canvis els teus modos de consum. Això sí que és important. I això ho podem fer tots, amb major o mesura o una mica menys. Però pensa quan vas al súper què estàs comprant i pensa què t'estàs menjant. Totes aquestes reivindicacions formen part d'aquesta transhumància, d'aquest caminar, d'aquest canvi de consciència, d'alguna manera, i estem parlant de cuidar, estem parlant de sostenir, també estem parlant de fer clics, canvis, sí? Sí. Aleshores, m'agradaria que féssim una petita ronda, qui vulgui, d'aquests canvis que són necessaris per refer els pactes amb la natura, no? Per tornar a trobar-nos com ho estem fent aquí, en aquest petit microcosmos de transhumància que dura el que dura, sí? Sí. Doncs com ho podem anar aplicant? Paula. Yo estaba pensando ahora, escuchando a las compañeras, que una de las cosas fundamentales es recuperar esta economía de subsistencia, esta economía humana, ¿no? De intercambio, este derecho a la autogestión, al autoabastecimiento, ¿no? Que hablábamos antes. Y poder crear o tener esta economía de subsistencia sin que necesariamente pase por la economía de mercado. Es decir, tenemos todo un sistema que regula, que formaliza, que entra en el sistema por este miedo sanitario a los contagios, cualquier tipo de rebaño, cualquier tipo de animal que esté en casa. Y sí, es cierto que tenemos que cuidarnos, ¿no?, en el tema de salud, pero a la vez también es cierto que devolver la soberanía y la autonomía a los pueblos, a las casas y a las comunidades, y que las personas puedan hacerse su propio alimento sin que esté dentro de esta economía de mercado, sería uno de los grandes pasos para recuperar estos cambios, ¿no? Raquel Servitja. Sí, jo crec que hi ha un valor molt afegit, no és només afegit, és molt afegit amb els ramats petits i la ramaderia familiar, que és que el vincle que hi ha entre la ramadera, ramader i els animals és molt gran i el cuidado és molt més gran que ramats immensos i llavors el benestar que tenen és molt diferent, els animals estan molt més ben atesos, però això no reflecteix en el preu dels productes, no? I també la llet està molt més ben atesa, el territori està molt més ben atès perquè arribes més a tot. Però clar, això no ho pots reflectir en el preu dels productes. I és el que, per mi, caldria que el consumidor o consumidora sapigués que un ramat petit de pastura, silvopastura, no? Hi hagués aquest increment de preu, no? Perquè no és el mateix. A nivell de costos és una economia d'escala, no? I és que tots volem menjar sa, no? I ara és com tot eco i no sé què, no sé quantos, però no saps d'on ve, ni com s'ha processat, ni no saps res. Bueno, amb la xerrada dels ramats de foc, no? 2/3 parts del xai que es consumeix aquí a Catalunya ve de fora. Llavors, no? Quina estructura de mercat tenim, no? Clar, i mentre els pastors d'aquí morint-se de gana. Clar, és que no pot ser. Clar, és això, no? I a més, aquesta petita escala el que et permet que és aquest vincle, no?, de buscar intercanvis, de buscar relacions, no?, com s'havia fet abans i com s'ha fet sempre, no? Llavors és tornar aquí i deixar que el capital i la producció estiguin al centre, no? Perquè és quan el capitalisme ens posa la producció, el capital al centre, que és quan la caguem. Llavors, aquests vincles són els que ens ajuden a cuidar-nos entre nosaltres i són superbàsics. I molt nutritius. Jo només volia afegir això, no? Jo des de fa ja un temps, i dic, des del privilegi, òbviament, sempre queda mesurar què faig, tinc en compte si això augmenta algun vincle que ja tinc, no? O l'enforteix. És a dir, per mi, quan he de determinar què faig o què no faig,
què crea comunitat i què no crea, no? Si he de fer una xerrada sobre un tema, si he de col·laborar amb alguna cosa, és com, espera, estic enfortint un vincle que ja tinc, estic generant comunitat, i per mi crec que és un element que si ens preguntéssim cada vegada que mirem un programa de televisió, parlem amb una persona, comprem, qualsevol acte que fem, tinguéssim en compte la comunitat, diguéssim, no? Amb la que compartim la vida, o amb la que estem obligats a compartir la vida, perquè crec que també és important això, no? De tenir present que estem obligades a entendre'ns, estem obligades a conviure, i sobretot les que vivim en territoris, en municipis petits, que aquest tema de, ui, doncs jo no vull parlar amb aquesta i no la veig, no, perquè te la trobaràs. I llavors jo crec que el territori ens dona molt aquest aprendre a conviure de veritat, i crec que una manera de fer-ho és amb això que estava dient la Paula, no? L'intercanvi, altres maneres de relacionar-nos també amb les necessitats bàsiques que tenim, no? Doncs estem tocant un tema que és important, és com traduïm la transhumància per la vida a la nostra quotidianitat, com ho apliquem, com ho anem aplicant i com ho comuniquem, també, perquè està molt bé el que estem dient, com ho apliquem nosaltres, perfecte, anem fent el que podem en aquests canvis diaris, però com ho comuniquem, com animem el canvi, no sé com dir-ho, sí? Teniu idees, Paula? Sí, yo creo que hay un tema muy importante que dice uno de los pastores con los que suelo trabajar, que es aquí en Cataluña se ha perdido la cultura de la cabra. Él habla de la cultura de la cabra porque tiene cabras, ¿no? Pero siempre cuentan muchas anécdotas de qué le pasa cuando se le escapa una cabra, cuando la gente le coge el gos, ¿no? Porque va desligat o diferentes anécdotas con ciclistas o con turistas, ¿no? Es cómo recuperar esta conciencia colectiva y cómo poco a poco algo que se estaba perdiendo, que estaban forzando, ¿no?, a que desapareciera por una serie de políticas de burocracia, por una asfixia, por una por una falta de políticas que protegieran estas pequeñas explotaciones o proyectos, cómo podemos volver a recuperar esta memoria colectiva de la importancia de los rebaños, ¿no?, de la importancia de esta pequeña escala, ¿no?, como decía la Raquel, y no sé, y con qué tipo de proyectos, como por ejemplo, ¿no?, estas dimensiones que tú comentabas de las diferentes escalas en las que se está trabajando. Sí, estamos moviendo un rebaño de un lugar a otro, pero también estamos como... Y los pastores de aquí, la gente que ha montado este proyecto, una de las cosas que está haciendo es generar estas charradas o generar estos espacios de debate. Hoy, por ejemplo, ¿no?, había pues todo un colectivo de gent gran en el pueblo hablando y recuperando y emocionados, ¿no?, por lo que era antes el paso de rebaños por esta Cañada Real, Camí Ramader. Y esto es una cosa fundamental, ¿no?, el volver a generar esta cultura y esta conciencia, creo yo. Raquel. No, jo, amb això que diu la Paula, el portar a l'Instagram, el que m'he adonat, o sigui, ha sigut... L'Instagram el vam començar a fer l'any passat. Perquè recordem que la Raquel és la persona que ha portat la comunicació de la transhumància per la vida des de l'inici i Déu-n'hi-do, Raquel, perdona, endavant. Doncs que bàsicament és un Instagram que es mou 7-10 dies i la resta de l'any gairebé no es fa res, perquè a més l'any passat va ser molt, molt intens i jo em vaig saturar molt. Clar, és que, a veure... No, és heavy, perquè a més vas caminant i publicant i no hi ha cobertura i no tens bateria i no sé què. Bueno, és igual. La cosa és que quan es va obrir Transhumància per la vida a Instagram, no sé, vam posar un vídeo del Prem, diria, i va ser tan bèstia. Jo tinc el meu personal, que és molt modosito. Va ser, de cop, hi havia 1.000 persones que seguien el perfil. Què està passant? Posàvem qualsevol cosa i, no sé, 2.000 reproduccions, però en 24 hores era... Això què és? I ara, aquest any, jo pensava, bueno, es calmarà la cosa. No. O sigui, en un dia 100 seguidors més, 3.000 reproduccions. Jo crec que tot el tema de la transhumància, els animals, la natura, per molt que estiguis molt acomodat i molt a la ciutat, hi ha una cosa que se'ns mou
dins que no saps ni què és, però tothom vol veure la imatge i no vindran aquí igual ni a compartir, però és que ho volen veure. Llavors jo amb això o sigui, em genera molta esperança, jo sóc positiva de mena, però em genera molta esperança perquè si hi ha aquestes ganes, igual l'únic que falta és muntar tot aquest sidral que muntem perquè la gent torni a recuperar totes aquelles parts d'ells que han anat tapant, perquè vivint en la ciutat és impossible. Però ho tenen. Llavors, bueno, jo estic molt contenta de com ha funcionat, perquè a més la gent és que s'emociona. O sigui, l'any passat em vaig dedicar a fer fotos. Cada cop que les ovelles paraven un cotxe, jo feia una foto. No sabia molt bé què volíem amb allò. La cosa és, de tots els que vam parar, i van ser molts, a primera hora del matí, que va la gent corrents a la feina, així, de tots els que vam parar, tots van sortir del cotxe amb un somriure gegant i que bé, força, gent que no té res, que viuen aquí, a poble i així tal, però que no tenen ovelles, ni volen, ni tal, supercontents, que bé, força, ànims, tal, menys un. Sempre hi ha un que es va cagar amb tots nosaltres i què esteu fent aquí, que jo m'he d'anar a treballar. Però van ser molts, només un es va enfadar, la resta va estar supercontent. Ja diré a la feina que no sé què, és igual, ja m'ho muntaré. I això és molt significatiu. Fixem-nos que estem parlant de diverses transmutacions, no? Hi ha aquesta... Quan apel·les a l'emoció, sí. Hi ha una necessitat de canvi d'alguna cosa, de recuperació. També estàvem parlant d'un necessari canvi econòmic, no? de relacions, de reciprocitat, m'atreviria a dir, entre persones, col·lectius. No? I estem canviant també d'un canvi en els rols de la vida quotidiana, d'alguna manera, també. Aleshores, des d'aquí ho estem comunicant, estem intentant fer això. Parlaves abans, Raquel, dels productes també, no? que se'n deriven, com els hi donem sortida, com els hi posem també aquesta emoció. No sé si això hauria de ser així o no, però com fem que arribi també d'aquesta altra manera tot aquest canvi. No? Aleshores, m'atreviria a demanar-vos que fem així una ronda de tancament de cap a on anem, cap a on volem anar. Aquest programa, aquest podcast es diu Utopies, que vol dir doncs, un lloc, un bon lloc, sí? I es diferencia una mica de la utopia perquè doncs, volem plasmar el que ja estem caminant, els canvis que ja estem caminant, aquesta utopia caminada, aterrada o que l'estem vivint que l'estem caminant amb la responsabilitat que significa doncs, ser les que dirigim el nostre somni. Sí? Aleshores, potser és una mica complex abordar-ho així, però podem fer una ronda d'en quin moment estan aquestes utopies vostres? Cap a on anem, però cap a on estem anant. Cap a on estem anant, sí? I aquesta forma de visualitzar-ho i de narrar-ho crec que és potent per anar ja enfilant aquest canvi. Sí? Sí, jo crec que com a col·lectiu i com a comunitat el que estem buscant o estem generant és una sanació, perquè ens hem desvinculat de tal manera a lo que és medi, natura i territori que la necessitat o la cosa que tenim per trobar-nos entre una mateixa i entre el col·lectiu és inspirar-nos en la natura, perquè és on ho tenim tot. I llavors d'aquest concepte de bioregió, d'ecosistemes, no? Que jo crec que està aquí, no? Que m'hi quedava amb la xerrada que heu fet Ramats de Foc, era com... com era? Que he dit, ai, m'ho haig d'escriure perquè si no és com sistema... No me'n recordo. Que sortia de diferents estructures on hi havia els valors, on hi havia les estratègies, i era la frase de... Macatxis.
Bueno, ja em sortirà. Sortirà. Però jo crec que és això, no? Que hem d'anar cap a una sanació de col·lectiu i de planeta. Jo crec que és on estem i cap a on ens va bé anar. Jo el que penso és que per mi, persona que m'he dedicat a les lleis durant molts anys i que encara m'hi continuo dedicant, el que tinc molt clar és que només la comunitat ens pot salvar. Per tant, jo confio molt en la comunitat perquè no confio molt en les lleis, perquè les conec molt bé, conec perfectament el sistema i llavors doncs, no hi confio. Les han de saber i per això hi continuo, no? Estan mínimament vinculada perquè realment poden salvar, no? Et salven la papeleta en molts casos, saber-ne, però realment no confio en la transformació que pugui tenir una llei i per tant no sóc mai partidària d'intentar canvis legislatius o canvis de polítiques i tal perquè no hi crec. Però, per tant, sí que crec en la comunitat. Per tant, jo crec que aquest ha sigut com el meu aprenentatge i que té molt a veure, com deia la Nur, amb veure com funciona la natura, i la natura funciona entenent-se els uns amb els altres, i un arbre està allà plantat i s'ha d'entendre amb els seus veïns, siguin qui sigui, perquè ell no es pot moure, no? Per tant, jo això a mi em serveix molt com a eix, per tant, comunitat. Raquels? A vols tu? Vale. No, jo estic molt d'acord amb el que diu la Laia. Crec que ens hem convertit i ens hem deixat convertir en certs com individuals, però som individuals, però estem en comunitat. O sigui, una persona sola al món no fa res, es mor, ja està. Ens necessitem els uns als altres. Crec que una cosa molt maca... O sigui, jo de les 3 transhumàncies que he fet, transhumàncies per la vida que he fet, del que em quedo, i ho remarco molt constantment, és... Si per mi la paraula és germanor. Hi ha alguna cosa amb lo de caminar i estar 5 dies fora del món, no estem mai fora del món del tot, perquè hi ha mòbils i així, és que ens veiem, ens mirem i de veritat ens veiem. I jo ahir vaig tindre una conversa amb un noi que saludo tots els dies perquè és del poble, mai havíem parlat i vaig flipar. Però vaig flipar amb ell i flipo en tots, perquè ens veiem molt poc. O sigui, veiem una part de qui som, però aquí, d'alguna manera estranya, és com tothom deixa anar les barreres i es mostra tal com és. Sí, Llavors, crec que junts sí que podem. Sí, per mi ja ha d'haver un canvi individual que és propi de cadascú, que ningú pot fer més que un mateix, i això es tradueix després en una comunitat. Sols no podem. Ha de ser tots alhora. Cadascú sent qui és. No cal canviar, però junts, sí. Algú deia aquesta tarda que doncs, quan totes les persones que formem part d'un ecosistema sabem doncs, quin és el nostre paper, quina és la nostra funció i estem a gust fent-la, doncs tot funciona. No? Aleshores, potser per aquí. Sí. I m'agradaria que la Paula i la Raquel també expliquessin així la utopia que estan caminant. A veure, jo com a ramadera el que m'he trobat és que en una zona superdespoblada realment cal una aproximació molt gran de la gent consumidora, no?, de productes al món rural, i jo sempre he obert les portes de casa meva i la veritat és que quan la gent ve a pasturar les cabres i està amb les cabres i amb les vaques, no?, és màgic, no?, i es crea com vincles supermacos, però cal més. Sí. Cal més. Sí. I la gent de ciutat i els consumidors, ara mateix hi ha molta tendència a consumir als supermercats. I no s'està sostenint tot aquests ramats que han de fer transhumàncies perquè també no hi ha menjar, no? Però no s'està realment sostenint, no s'està sostenint. I la situació actualment, i és així, és de que molta gent està plegant, no? Llavors, tota aquesta utopia per mi passa per una relació molt més propera
de la gent que no està vinculada a la natura realment, però que sí, es pot vincular a través del consum, perquè té una altra feina superimportant també. Vull dir, igual treballa en un sector diferent, però això que deies tu, no?, dels ramats de foc, jo crec que la paraula clau que ha dit és que mengem 3 vegades al dia. Sí. I jo crec que aquí està la clau per tenir aquesta màgia, perquè o sigui, agafar el cotxe un dia i fer una volta per un municipi, comprar aquell, no? Això és molta vida Sí. al bosc, als animals i molta vida per la persona, crec jo, del contacte amb tot això. I jo ho veig més per aquí, no? Paula. Pues yo escuchándote, a mí me viene la resistencia y la lucha. Me viene como la fuerza del colectivo que sabemos que existe y también inspirándome como en mi trabajo de antropología y pensando en lo que decía la Laia. Sabemos que las leyes son constructos sociales y que, ¿no?, y que la cultura es cambiante y que no es estática y que depende mucho de las influencias que haya y aunque, bueno, yo a veces esperanza tengo poco y me cuesta, ¿no?, confiar por lo que veo y lo que escucho, también luego haciendo etnografía pues encuentras estos modelos de resistencia y personas que atraviesan pues muchas barreras y realmente están acomodadas a la lucha social y no buscan un interés propio, ni un beneficio, ni una maximización del beneficio, sino que toda esta reciprocidad y toda esta, ¿no?, como entrega por la lucha social, ¿no? Y aquí tenemos un montón de casos en esta transhumancia, ¿no?, por la vida y a partir de muchas conversaciones. Pues es con lo que me quedo, ¿no? Seguimos, el COVID también nos ha traído muchos ejemplos de lucha social, de resistencia, de unión, de colectividades y no sé, y parece que siempre que estamos a punto de perder algo, ¿no?, culturalmente, como es el tema de la pastura extensiva, ¿no?, y algunos saberes tradicionales, parece que vuelve a brotar las semillas, se enciende el fuego y diferentes colectivos vuelven a luchar por ello, ¿no? Entonces, pues no sé, desde ahí. Qué bonito y qué importante lo que se ha dicho aquí hoy i que moltes gràcies a totes les persones que heu estat en aquesta taula. Raquel Tassa, Raquel Servitje, Nur Uller, la Paula Escribano i la Laia Costa i també la Caral, que ha estat aquí d'oient. Sí, endavant, Nur. M'agradaria també que tenim una pastora que no ha pogut estar aquí, està segurament tancant el ramat, no? Enfeinadíssima, però que ens hagués agradat que hagués estat aquí, que és la Dolors, que viu aquí a Vallfogona, i que realment estem en el terreny casa seu. Can Rauric. Can Rauric. I també nombrar-la. I la Dolors, que de fet ens l'hem creuat, que anava a buscar alguna cosa i hem insistit que vingués perquè ens interessa doncs, el seu testimoni i que ens expliqui, no?, com combina la seva quotidianitat amb un ramat i ara aquesta acollida aquí a Can Rauric preciosa on doncs no sé ni quina hora és, perquè això de la transhumància doncs també és veritat que es perd una mica la noció del temps, però hi ha un foc encès, sí, Paula, que nombraves ara el foc i és important aquest element també, perquè és un element d'unió, és un element de comunitat, és un espai on es comparteixen històries actuals, històries antigues, anècdotes, una mica com aquest podcast, a veure, salvant les distàncies evidents amb el foc, sí, però també una mica per expandir aquest missatge, no? És com... Ara estava mirant des d'aquí, des d'aquest angle, aquest foc, i he recordat que estem fent una cosa molt important en aquesta taula. Gràcies, Laia, per la teva visió també de tenir aquí doncs, tot aquest ramat, per què no dir-ho així, amb lo bo que és... Sí, perquè també, no? El ramat està bé, van junts, no? Està bé, no sé, és una forma de resistència també aplicat al que estem fent avui aquí amb totes aquestes dones. Moltes gràcies, gràcies per recordar també la Dolors i la Gemma, que crec que vindrà demà, que també és de Vallfogona. Doncs moltes gràcies.
seguim transhumant per la vida, trobant-nos i transformant la nostra quotidianitat amb totes aquestes espurnetes de canvi, de consciència que porta aquesta transhumància. Moltes gràcies. I en el moment que decidim començar a recollir micros i gaudir del foc, la Caral ens va compartir una bella imatge de la transhumància per la vida, una postal que guardem als nostres cors i a la nostra retina i que us compartim també a través de la seva veu. Era com... Saps quan els nens petits esperen els Reis Mags de l'Orient, que han de venir? Doncs era la gent gran que esperava els seus Reis Mags per recordar allò que ells havien viscut de petits. Era la sensació, perquè hi havia un senyor del poble, que és del cafè, que antigament havia tingut el cafè al bar del poble, i té mobilitat reduïda, no sé si va amb cadira de rodes, li costa molt caminar, amb taca-taca, i el senyor el que ha fet és que la seva filla l'ha pujat fins a dalt la gasolinera, que passàveu per allà, i estava al cotxe esperant el copilot. I el senyor m'ha dit, diu, serà que no he vist mai jo cap ovella? Diu, però bé... I era per això, perquè a la pell de gallina, no? És a dir, és que és el que ell havia viscut o el que ell havia vist de petit, que allò es feia, no? Era recordar aquella tradició que havia viscut durant molts anys, no? I clar, era com rejuvenir, no? Era com veure allò que... I la veritat és que quan m'ha explicat el senyor, l'he vist allà al cotxe esperant, és com molt emotiu, no? Per part de... Molt, molt. I ha sigut maco. Sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies a tu. Tanquem la paradeta. I fins aquí la segona entrega de 3 podcasts transhumans. El següent, Educació transformadora i transhumància. Serà el proper capítol d'Utopies en moviment. Puges al vaixell? Tu ets l'Eva? Sí. Records de la Maria i en Pablo. Veus? Hòstia, la Maria i en Pablo. Sí, és que ho hem penjat a l'Instagram i són amics, també. Bueno, i això, sí, i ens ha obert. Que teniu aquí en premi l'Evo. Sí.